Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Són les 7 en punt de la tarda i comencem. Bona tarda, alcalde. Bona tarda. L'alcalde Carles Ruiz, totes i tots el coneixeu. Avui jo també us acompanyaré en aquest xat. Em dic Marina Jerque, soc la directora de comunicació de l'Ajuntament de Viladecans. El juny farà 10 anys que un equipet de gent ens trobem tots els primers dimecres de mes a les 7 de la tarda al despatx de l'alcalde per ajudar-lo a contestar les vostres preguntes. Jo li llegeixo les vostres preguntes a l'alcalde, ell ens indica les respostes. En José Antonio i jo intentem picar-les a tota màquina per anar superràpid en donar-vos les respostes. La Ruth les publica perquè les pugueu llegir mentre l'Àngel consulta el mapa de carrers i altres dades per donar-vos la informació correcta. Creieu-me que l'estona durant el xat és una estona molt intensa de feina per tot l'equip. Avui les circumstàncies fan que no ens puguem trobar, com sempre, al despatx de l'alcalde, però les noves eines de comunicació ens ofereixen alternatives, així que estrenem un nou format de xat que, si us agrada i funciona bé, ha vingut per quedar-se. Creiem que serà més àgil, ja que les respostes seran parlades i no escrites, i a més podreu veure l'alcalde contestant-les en directe, i així resolem d'una vegada per totes aquesta eterna pregunta que sempre ens fan de veritat. És l'alcalde que contesta les preguntes en el xat? Doncs així és, i avui ho podreu comprovar. Com ho farem, això? Doncs el xat tindrà, com sempre, una durada d'una hora, i perquè a més a les 8 doncs, és hora de sortir a aplaudir. I a més estarem gravant tota l'estona aquest xat per qui no hagi pogut assistir i vulgui escoltar la seva resposta. I durant aquesta hora aniré llegint a l'alcalde una per una les preguntes que heu anat enviant. Us haureu fixat que en el xat d'aquesta aplicació de Webex que estem utilitzant no està actiu. Això és perquè ara no es poden formular noves preguntes, ja que si no, segur que no ens donaria temps a contestar-les. L'alcalde contestarà, com sempre, en l'idioma en el que heu enviat el vostre comentari. Per tant, anirem alternant català i castellà. I si per temps ens quedés alguna pregunta sense respondre, estigueu pendents, sisplau, de les vostres bústies d'e-mail perquè us arribarà la resposta a través del correu electrònic que heu facilitat en la inscripció. I seguint amb les regles del joc, encara que no li veieu la cara, ens acompanya també en Carles per ajudar-nos si en algun moment teniu algun problema tècnic o tenim algun problema tècnic. I en aquest format més interactiu estan també connectats els meus companys i les meves companyes, els directors de serveis de l'Ajuntament. I us explico això perquè es pot donar el cas que en algun moment els hi donem la paraula per tal de resoldre algun dubte concret que pugui aparèixer. Dit això, comencem amb la benvinguda de l'alcalde i, mentrestant, jo vaig preparant-me la llista de preguntes. Alcalde, quan vulguis, inaugura la nova temporada. T'has de posar. Simplement, ai, perdoneu, estic... Sí, tinc connectat el... Bona tarda, espero que esteu tots bé i espero també que no tingueu familiar, que tota la situació a casa vostra tingueu salut en una situació que és molt difícil per tot Viladecans, per tots els països i d'Espanya. Nosaltres estem fent des de l'Ajuntament tot el que podem. He de dir, avui aquesta tarda en una entrevista a la ràdio m'ho preguntaven i jo he dit que veritablement tothom, els ciutadans, les empreses, està fent i està donant el millor de si mateix i sembla mentir és assombrós el que en un mes i mig estem aconseguint entre tots dintre d'aquesta situació tan difícil. Bé, això ens ha obligat també, aquesta situació ens ha canviat moltíssimes coses. Jo pràcticament treballo tot el dia a casa. També és veritat que això de les videoconferències i del xat ja trobo a faltar molt les reunions presencials, encara que és una molt bona eina. El problema és que no és una molt bona eina si estàs tot el dia a conferència rere conferència sense pràcticament canviar d'estar davant d'una pantalla. Però també és veritat que ofereix noves oportunitats i vam pensar de com donar-li continuïtat, volíem continuar amb el xat i vam pensar quina manera podia ser la millor. I vam pensar, doncs, ara que tothom s'està acostumant a aquests mitjans de comunicació, que tothom està treballant
amb videoconferència, per veure la família, per trobar-te amb els amics, ho estem fent mitjançant aquests sistemes, igual és un bon moment també per provar, en aquest cas, la videoconferència o aquest webinar amb el xat de l'alcalde. Per tant, benvinguts i benvingudes a tots. Esperem que aquesta experiència durarà només una hora, perquè a les 8 tenim que fer els aplaudiments, lògicament, a la gent de personal sanitari, com cada dia. Però, bueno, de l'experiència d'avui aprendrem, millorarem i després també, en funció de la vostra opinió, decidirem com continuar. Per tant, jo ja passaria les preguntes per anar ràpid i poder contestar i poder estar amb tothom. Vinga, doncs, començarem. Hem endreçat una mica les preguntes rebudes, val, per blocs. Aquest primer bloc, totes les preguntes tindran a veure amb la situació que estem vivint en aquests moments. I comencem amb una pregunta de la Marta C., val? Que ens diu: bona tarda, aquests dies s'està comprovant que molts ciutadans no estan respectant les normes relatives a les sortides i no dona la impressió que hi hagi més presència de policia local o que s'estigui sancionant. Què tenen previst al respecte? Bé, sí que jo crec que la majoria de gent és molt conscient. Estem parlant de la vida de les persones. Jo crec que hi ha moltíssims ciutadans i ciutadanes que ho estan fent correctament. És veritat també que després de molts dies de confinament, aquests primers dies en què s'ha pogut sortir al carrer, que s'ha pogut passejar, que has pogut d'alguna manera retornar una certa activitat fora de casa, doncs ha hagut un cert desbordament. Però quan parles amb moltes persones, després t'ho diuen. Bueno, això és el primer dia que necessitàvem, però som conscients de que cal preservar-se, de que aquí tots hem de ser responsables, perquè tots portem a sobre la possibilitat d'infectar amb un altre i el que es tracta és que hi hagi el mínim de mobilitat. I nosaltres també, per això des del primer moment, tant amb la Protecció Civil com amb la policia, hem desplegat un dispositiu important per garantir això. S'han fet moltes sancions, però es fan moltíssimes recomanacions al cap del dia, perquè és la manera també de que la gent entengui de que no es pot sortir, de que no és perquè no vulguis que surtin, sinó és perquè veritablement quantes més persones es quedin a casa, quantes més estona ens quedem a casa, menys possibilitats, menys oportunitats hi ha de propagar el virus. Nosaltres, lògicament, també els serveis que tenim al carrer també els dosifiquem, els hem de coordinar i els hem d'organitzar de manera que aquestes persones puguin fer-lo amb seguretat, puguin fer-ho amb garanties de que no tindran problemes. Això significa reduir també el personal, perquè ja vèiem que era molt llarg això, que seria molt llarg i que necessitàvem organitzar torns de manera de que poguessin comptar amb la majoria de gent, de preservar la majoria de persones, de que no tinguessin problemes d'anar-se o de no tinguessin perdó, d'infectar-se. No? Per tant, hi ha una presència important de policies dosificada i organitzada per garantir la salut i per garantir també que el màxim d'efectius poden estar disponibles i fins i tot, en prevenció d'això, vam firmar un protocol amb els ajuntaments de Gavà i de Castelldefels, mútuament els tres ajuntaments, per donar-se assistència mútua en cas de que tinguessin problemes en un moment donat per baixa del cos o pel que fos, per poder atendre els serveis. Però s'està fent una presència molt important, però aquí el més important és la col·laboració ciutadana. Perfecte, doncs anem amb la següent pregunta que ens fa Ela González i ens pregunta: ¿están desinfectados los bancos de la calle Doctor Reig? Sí, els principals carrers de la ciutat fem desinfeccions diàries o dues vegades al dia. Per tant, el Doctor Reig és un dels carrers més transitats de Viladecans. Per tant, és un dels carrers on més activitat intensiva fem. Ara hem posat també un servei de baldeig nocturna, desinfecció nocturna, a més del que fem quotidianament i diàriament. Per tant, aquí hem anat incrementant. També és veritat que es va tindre que trigar uns dies en poder-ho posar en marxa, no nosaltres, tots els ajuntaments, perquè els productes específics que calien per fer aquesta feina no estaven disponibles i no estaven preparats els equips per poder-lo fer. Però al poc que es va poder resoldre, tots els ajuntaments, inclús, evidentment, Viladecans, hem posat en marxa aquests serveis que són tan importants per garantir també la salut. La
La Cristina M. ens pregunta també, señor alcalde, ¿para cuánto medidas económicas para los afectados por ERTE y trabajadores autónomos que han visto suspendida su actividad por el estado de alarma? Alcalde, em comenta al servei tècnic si pots parlar una miqueta més alt perquè potser no se t'escolta molt alt. Molt bé, perfecte. Ara millor? Sí? Intentaré. Sí. Molt bé. Bé, a veure, jo crec que hi ha un element molt important a destacar. Crec que aquesta, a diferència de la passada vegada, de la passada crisi, aquesta vegada el més important que s'ha fet ha sigut estar o intentar, el que s'està fent per part de l'Estat, és intentar preservar els llocs de treball i l'activitat malgrat s'ha de suspendre aquesta activitat. Aquí, el cert és per causa de força major, que per això era tan important mantenir l'estat d'alarma per poder mantenir aquesta cobertura del cert i de tot aquest desplegament de suport, o per exemple el fet de que els autònoms puguin cobrar atur com mai a la vida havia passat. Per tant, jo crec que aquesta era una primera intenció que ha estat molt important, que ha donat que moltes persones han tingut que deixar de treballar i molts autònoms professionals que depenien de la seva feina directament, que ells mateixos són els empresaris, que no treballar significa que no tenen cap altre ingrés o cap altra activitat, s'ha generat un dispositiu com aquest del CERTES i com l'ajut als autònoms o fins i tot a les persones que han quedat aturades sense haver tingut la cobertura suficient d'atur per poder-les protegir. Ara el que es tracta és de veure com podem acompanyar, com es poden acompanyar aquestes persones amb la incorporació al treball, aquelles que ho puguin fer, però que segurament seran en condicions molt diferents a les que tenien abans. Les condicions de salut obligaran a tenir molta cura, incorporacions progressives, segurament a més teletreball, i per altra part també aquelles activitats amb autònoms, amb professionals, amb l'hostaleria, el comerç, totes aquelles que tenen que veure amb desplaçaments de gent, amb atenció a públic, que es veuran afectades. Aquí jo crec que hi haurà un desplegament important, es continuarà amb un desplegament important de suport a les persones per part de l'Estat i de la Generalitat i dels organismes pertinents, i nosaltres també com a Ajuntament estem treballant ja amb un seguit de mesures. Quina és la nostra intenció? Això es va aprovar precisament per unanimitat de tots els grups polítics, hem creat una taula de treball i estem treballant també amb els empresaris i amb els treballadors de la ciutat. Precisament abans d'aquesta reunió he tingut una sessió del Consell Econòmic i Social on parlàvem d'aquestes coses i on estan representats els empresaris, els treballadors, les treballadores, els autònoms de la ciutat. Hem creat aquesta comissió i aquest grup de treball perquè la nostra intenció és al mes de maig, ja, el ple de maig, presentar ja un seguit de mesures que complementin aquelles que ja hem posat en marxa, com suspendre determinats impostos, suspendre determinades taxes, que evidentment unes perquè per l'activitat no es feia, no es podien cobrar, no s'havien de cobrar, i altres també per prudència de la gent amb la situació que hi ha, retrasar tot el que tingui a veure amb els pagaments i amb els impostos. Però el conjunt de mesures que farem de suport al comerç, de suport amb els autònoms, l'estem treballant ara precisament amb les associacions de comerciants de Viladecans, amb l'Associació d'Hostaleria de Viladecans, amb el Consell Econòmic i Social, per tenir un desplegament important de suport complementari a allò que ja facin des d'altres administracions. Molt bé. Doncs la Yolanda García me gustaría saber si tiene algún dato sobre si se están realizando pruebas pendientes en el hospital de Viladecans que no se llegaron a programar por la situación del COVID. Tengo una colonoscopia pendiente y me tiene un poco angustiada. Muchas gracias. No es normal y espero que te vaya muy bien y que tengas un buen resultado. El hospital está retomando nuevamente ya la actividad de pruebas, poco a poco, progresivamente. El otro día, precisamente, en un programa de televisión lo estaban explicando y poco a poco se van incorporando ya análisis, pruebas. Precisamente hemos de hacer un despliegue de policía y hemos de trabajar con ellos porque ahora empezarán también los análisis. Bueno, está poco a poco retomando toda la actividad. Lo que no sé concretamente qué pruebas ya se están dando, se están empezando a tirar adelante, pero creo que está ya recuperando de alguna manera la normalidad dentro de unos límites, porque no olvidemos que todavía
Hay un listado de atenciones muy importante de personas que están sufriendo el coronavirus y que están internadas, por tanto todavía hay una cantidad importante de personas. Hay una disponibilidad por si hubiera un cierto rebrote o por si hubiera algún problema en los próximos días, pero salvando esto, se está volviendo de alguna manera a intentar recuperar una cierta actividad. Y justament parlant de la recuperació de la normalitat o de l'activitat, Laia Casado ens pregunta si es podrà realitzar la festa major al setembre. Bé, una de les incògnites que tenim és tot el calendari, com ens quedarà, perquè això dependrà molt. Aquí l'element de la salut i l'element de la situació en la que estem és el bàsic. Tot el que més gira en funció d'això. Tot dependrà del nivell de l'estat amb el que estem. Per exemple, ara és possible que algunes comunitats, que algunes províncies ja puguin avançar en un estadi i nosaltres encara no, per la situació de Catalunya i de Madrid fonamentalment. Però en tot cas, això és el que dirà. Nosaltres el que estem pensant, portem dies donant-li voltes a veure com ho programem, de moment és molt difícil que hi hagi cap activitat fins a l'agost. Pràcticament tot el que seria al carrer, moltes festes de barri, moltes activitats que es feien a partir just d'abril, de quan va començar una part del confinament, no? El confinament, serà molt difícil que aquestes activitats es puguin fer. Jo crec que pràcticament impossible perquè estem parlant de condicions molt difícils per a activitats massives, com pot ser poca presència de públic, poca capacitat d'organització, de no organitzar coses amb més. Això és passant ja als estadis, a les fases més superiors. En la fase en la que estem ara, absolutament res, en la fase 1 pràcticament tampoc, i per tant encara queda temps. A setembre ja estarem en condicions? Possiblement es podria organitzar algun tipus d'activitat, segurament, però no serà la festa major que nosaltres coneixem, ni molt menys. I per tant, ara estan precisament els serveis tècnics pensant en alternatives en funció de la fase i de la situació en què ens trobem al setembre. També ens vindrà determinat per la normativa legal, però els serveis de cultura i la gent que tenim d'esports, de cultura, de treball amb associacions, estem pensant alternatives diferents en funció de la fase en la que ens trobem. Però és evident que no podrem fer una festa major, com no podrem fer la festa de Sant Isidre, ni podrem fer moltes de les activitats de barri que es feien en aquesta època, ni el festival al carrer, però encara no podem dir quin serà el model, perquè dependrà absolutament en quin estadi, en quina fase estem i quina normativa per totes aquestes activitats s'hagi desenvolupat des de l'Estat i des de la Generalitat. L'element salut, torno a dir, és el principal. Si tenim un rebot, si anem enrere, encara serà pitjor i costarà més recuperar-se per tot aquest tipus d'activitats. Per tant, esperem que tots puguem complir bé el que s'està dient, que ens confinem, que no ens movem i que d'aquesta manera tallem quan abans possible el virus i podem retomar aquestes activitats tan importants per a la ciutat. I parlant d'aquestes alternatives, en Carlos Giovanni ens pregunta, diu, hola Carlos, buen día. Quisiera saber qué te parece la iniciativa de poder dar una pequeña rúa por el pueblo con cabezas tractoras de camiones, las que consensuemos, para agradecer a los transportistas el apoyo a la ciudadanía. Yo creo que, bueno, señalas un tema que es muy importante, que es, nosotros hemos focalizado mucho la sociedad en el personal sanitario, porque realmente están haciendo un esfuerzo ingente de asistencia a los hospitales, de trabajo de muchísimas horas, sin descanso, arriesgando su salud, pero es verdad que hay muchísimos más trabajadores que están haciendo que nuestra vida pueda continuar mientras estamos confinados, gracias a que ellos están dando su trabajo, ¿no? Todo el personal que está trabajando en el sector de la alimentación, la gente de los supermercados, de las tiendas, de los comercios, los agricultores, los transportistas, todas las personas que nos están haciendo llegar los productos. Por cierto, he de decir que en Viladecans ha funcionado y está funcionando muy bien los encargos que se hacen vía telemática a las tiendas de Viladecans, que hay una web donde podéis ver en un mapa todas las tiendas de Viladecans que ofrecen servicio
de encargos vía WhatsApp o vía telemática. Y la verdad, hay más de un centenar de comercios y se está trabajando, incluso estamos trabajando ya en consolidar un marketplace, un espacio donde se pueda ya permanentemente que el comercio tenga un espacio más donde poder comerciar. Por tanto, yo creo que es verdad que hay que recordar que si estamos confinados, si podemos estar en casa, es porque hay muchísimas personas, más allá de los sanitarios, que están haciendo esa labor. Por tanto, me parece muy buena idea el pensar en ellos, el cómo. Yo ahora, Rúas, actividades de este tipo, dada la situación que tenemos, de que lo importante es que la gente se mueva lo menos posible, cuantas menos personas tengamos en la calle, mejor. Yo me esperaría a poderlo hacer más adelante, intentar movilizar a las personas más adelante. Tiempo ahora para todos estos homenajes, pero ahora lo que es muy importante es que la gente se quede en casa en la medida de lo posible. D'acord, alcalde, doncs això és lo nunca visto en la història d'este chat. Són les 19 i 21, portem 6 preguntes contestades. Vull dir que aquest sistema ens permet anar més ràpid que el que estem normalment acostumats. Acabem el bloc de les preguntes que han entrat sobre el Covid, de moment, i passem a preguntes doncs, més del dia a dia de la nostra ciutat. En aquest cas, la Núria Molina li pregunta a l'alcalde com és possible que qui ocupa un immoble tingui drets quan al mateix temps vulnera totes les obligacions. Em refereixo a saltar-se el confinament, amenaçar i cridar els veïns, crits 24 hores, que la policia resti passiva. Bueno, normalment la policia actua en aquests casos i aquí és molt important també l'actitud dels propietaris, no? Que han de reaccionar i han de fer la demanda al jutge el més ràpidament possible. A vegades ens trobem que, malgrat actuï la policia, si els propietaris no tramiten aquestes denúncies, si no fan aquestes actuacions, estem tots lligats de mans, no? En aquest cas, si no recordo mal, crec que parles d'una botiga de mobles. Les persones són conegudes, les persones que han entrat aquí dintre, i això, que jo sàpiga, està ja amb diligències dintre dels juzgats i, per tant, traspassat ja als Mossos d'Esquadra. Esperem que actuïn el més ràpid possible. Diria que la Núria, pel que estic veient, és una de les persones que en aquests moments està connectada al xat de l'alcalde i haurà pogut, si no m'equivoco, doncs, escoltar la resposta de l'alcalde en directe. Passem a la següent pregunta. En aquest cas és la Maribel Lobel, que li pregunta a l'alcalde com està la 5G a la ciutat. Sabeu del risc que representa per la població? Hi ha una crida del món científic reclamant una moratòria fins que no es demostri la seva innocuïtat, a la que s'estan sumant centenars de ciutats arreu del món i seria el més assenyat, diu. Bé, en aquests moments hi ha un debat sobre la tecnologia del 5G, però més aviat el debat és un tema de tecnologia, de quina és la tecnologia propietària que desenvolupa aquest servei, no? Del 5G. Aquí a la ciutat no ha arribat encara. El desplegament de 5G encara no s'ha fet, ni pràcticament a Espanya ni a molts llocs d'Europa. Hi ha proves pilot en alguns municipis, en alguns llocs, en alguns llocs d'Europa d'una manera més extensiva, en altres menys, alguns barris, en algunes ciutats, però de forma generalitzada encara no s'ha fet el desplegament d'aquesta tecnologia, que té moltíssims avantatges, que és capital per poder desenvolupar tota la mobilitat i tot el moviment que té a veure amb tot l'internet de les coses, la mobilitat intel·ligent. I, per tant, jo el que espero és que aquesta tecnologia avanci i avanci d'una manera saludable per a tothom. Jo crec que sí que aquestes tecnologies el que tenen és que estan pràcticament assegurant, en el moment que es despleguen, que no generen cap perjudici per a la població. D'acord. La Maribel també era és una de les participants en directe d'aquest xat.
Passem a la pregunta número 9 d'en Carlos Maza, que diu: Buenas tardes, Carles. Soy vecino del barrio de Albarrosa. Los postes de alumbrado del barrio está todo cableado a la vista y en alguno de estos la acumulación es excesiva. Me preocupa hasta qué punto esto es seguro. ¿Hay algún plan de mejora? Sí, precisamente ahora se tenían que empezar las obras ya de la primera fase. Hay un plan de mejora del conjunto de calles de Albarrosa. De hecho, lo primero que hicimos fue un grupo de trabajo en la pasada legislatura con los vecinos, con la asociación de vecinos, para escoger cuáles eran las mejores soluciones para poder urbanizar, que es muy difícil, porque claro, Albarrosa tiene prácticamente una tercera parte de las calles de Viladecans. Pues no estabas hablando de una obra ingente que se tendrá que hacer poco a poco y a plazos, ¿no? Pero bueno, en todo caso había un primer tramo ya de 4 millones de euros que estábamos a punto de adjudicar y iremos continuando para ir retirando después. Aquí también creo que es, bueno, hay que denunciar de alguna manera la falta de colaboración con las compañías que son las responsables de estos postes y que de alguna manera se está abordando solo. Después habrá otra cuestión, que es que en la medida que se vayan arreglando las calles y retirando postes, también los vecinos tendrán que hacer obras dentro de sus casas para hacer las conexiones. Pero bueno, todo esto es lo que se está trabajando con la Asociación de Vecinos y con los vecinos de Albarrosa y a ver si pronto ya podemos recuperar la normalidad y que empiecen ya estas obras de una vez. Yo también tengo muchas ganas de que se hagan. Doncs la Rosa Maria Sánchez et pregunta: Mercat de Can Ballori, edificio abandonado que se cae en pedazos. Podría ser una fantástica zona verde. Bueno, es una propiedad privada porque toda la zona aquella de Can Ballori, tanto el mercado como las naves que hay, es una zona privada, pero hay un plan para desarrollarlo que precisamente significaría que la zona del mercado quedase como plaza, quedase como zona verde, ¿eh? Los edificios, en todo caso, irían anexos a como continuidad a donde están ahora el almacén y el parking, retirados de alguna manera, alineados con los edificios existentes, y toda la mayor parte de la superficie quedaría como plaza y zona verde. Y también sabíamos que los propietarios y estaban los promotores estaban ya con interés de tirar adelante este proyecto, y ahora veremos cuando acabe esta situación cómo se retoman todas estas cosas. Pero efectivamente es una zona que quedaría como plaza o zona verde. D'acord, doncs amb aquests plans de futur hem arribat a la desena pregunta. Com era avui un xat de proves, doncs avui no tenim cap pregunta més, de moment per part de la ciutadania. O sigui que si vols acomiadar-te, doncs endavant i ens retrobaríem al proper xat del mes de juny. Molt bé, doncs moltes gràcies per assistir a aquesta prova que hem fet. Volem provar com va. També hem de millorar tecnològicament. Avui que tenim, jo, per exemple, no visualitzo ni els assistents, si hi ha preguntes, és difícil de connectar, però bueno, intentarem millorar i la veritat sí que és veritat que verbalment es responen molt més ràpid les preguntes perquè, clar, no hem de fer l'exercici de transcriure-les, pensar-les, és més fàcil tot, per tant, segurament és un mitjà que podrem continuar si a la gent li sembla bé, i jo crec que és molt útil. Pràcticament el mecanisme és molt similar al que teníem abans, és una mica més cansat perquè parlar cansat molt més, però en tot cas és evident que és una molt bona fórmula, i sobretot que la gent ara ja s'ha acostumat a utilitzar aquest tipus de tecnologies i, per tant, segurament és un avanç i haurem de reconsiderar-lo de cara al futur. En tot cas, a tots els que esteu escoltant, que esteu bé, que la vostra família li vagi bé, que tingueu molta salut i, sobretot, intenteu mobilitzar-los el menys possible, perquè l'important és que tots quedem a casa i així sí que aturarem. Moltes gràcies. Doncs gràcies. Ara, quan us desconnecteu, us hem posat a tots una petita enquesta perquè valoreu com ha anat la trobada, perquè d'aquesta manera ens ajudeu a millorar. I en principi ens tornem a trobar en aquest espai el proper
primer dimecres de mes, que seria el 3 de juny a les 7 de la tarda. Moltíssimes gràcies. Gràcies.